novetat, i aquest any hem fet també una il·luminació específica per al Passeig de Barcelona, i també hem adornat la rotonda del carrer Pare Badosa amb l'Avinguda de les Tries, allà baix el Club Natació Olot. Per altra banda, dir-vos també que l'any que ve preveiem fer una il·luminació diferent, juntament en col·laboració amb l'Associació de Comerciants. S'ha acabat el contracte que teníem d'il·luminació de lloguer pels 3 anys que havíem fet tota aquesta il·luminació, i preveiem a primers de l'any que ve, conjuntament amb ells, anirem parlant, fer un concurs i poder canviar tota la il·luminació de la ciutat durant pel Nadal del proper any. Aquest serà l'últim Nadal que tindrem la ciutat d'aquesta manera. I també dir-vos que, igual que l'any passat, a la plaça Mercat hem posat els arbres de Nadal il·luminats, i també un arbre d'uns 9-10 metres d'alçada al carrer Pare Roca, també un arbre il·luminat que després podem veure.